és un bon moment per afirmar la condició de Barcelona com a ciutat innovadora i capdavantera en matèria de ciència i tecnologia. Primer, perquè tindrem el Mobile World Congress a la ciutat, que és un esdeveniment molt important, no només perquè hi ha molta gent de tot el món que ens podrà visitar i veure com és Barcelona, sinó sobretot perquè aquests congressos internacionals serveixen per posar en valor el que és el nostre ecosistema innovador, el nostre ecosistema empresarial i el nostre ecosistema en el món de la recerca. Un altre repte que tenim és portar tot això als barris de la ciutat. I per això ja, des d'empreses com a Barcelona Activa, estem portant a terme polítiques de lluita contra l'escletxa digital per raons de gènere i per raons socials. Hem de reduir les relacions abusives i això vol dir que com a govern de Barcelona hem de posar les eines i pensem que aquesta és una mesura més que avança a trobar aliats necessaris per avançar en aquesta lluita i per erradicar les violències sexuals. Aquest és un protocol pioner perquè està parlant des de la prevenció fins a l'atenció i per tant té tres eixos. Anem a prevenir, anem a detectar i anem a fer atenció, o anem a reaccionar quan es dona un cas com aquest. I per tant, el protocol el que fa és establir indicacions clares sobre com actuar, què fer en cas de produir-se un assetjament, una agressió sexual a l'interior dels espais d'oci nocturn. Volem una ciutat per viure i volem una ciutat que cuidi els seus veïns i les seves veïnes, perquè una ciutat sense veïns senzillament és un decorat, però no és una ciutat. Hem multiplicat per 4 la inversió en habitatge. Tenim ara mateix 66 promocions d'habitatge en marxa. Això vol dir que a final de mandat tindrem al voltant de 4.400 pisos públics o acabats o en procés de construcció, però no n'hi ha prou. Hem de fer més. I, per tant, estem interpel·lant l'Estat perquè hi hagi un canvi de la llei d'arrendaments urbans i mentre l'Estat no està per la labor i no ho fa, nosaltres explorem al màxim totes les competències que tenim. Per això, en matèria urbanística, estem impulsant un canvi d'ordenança pionera que és també controlar les rehabilitacions de finques senceres a la nostra ciutat. Hi ha molts fons voltors, fons especulatius, que sota la idea de rehabilitar i arreglar un edifici i acaben fent fora a molts veïns i veïnes llogateres. Nosaltres ara amb aquesta ordenança els hi posarem condicions i els hi direm que si volen rehabilitar aquestes finques senceres haurem de garantir els drets dels llogaters i llogateres a la nostra ciutat. Perquè, insistim, els veïns i les veïnes són la nostra prioritat i sense veïns i veïnes Barcelona no té futur. És important per créixer i fer-se gran. Quan tinc ganes de jugar, els amics vas a buscar. Volem més parcs xulis i divertits, originals i segurs. Volem parcs amb més natura i a les places hula-hoops. Pels carrers i les placetes hi ha d'haver activitat. I més jocs per a tothom.